Búnquer. ...1752, Pombal, colònia portuguesa del Brasil, actual Brasil. Pombal, no us ha agradat? Pombal? Pombal? Pombal. Pombal. Sí. Pombal. Pombal. Jo ho he dit com és un sí. Verb, no? És com Pombal. És un ordre. Sí. Pombal. Pombal. Gira. Pombal. Pombal. Escolta'm, digue'm. Ja era hora que una colònia no fos espanyola, eh? Hosti, sí, tu. A veure si amb els portuguesos anem millor. Bueno, jo no tinc cap queixa als portuguesos. No pensis, si fa no fa, eh? Ah. Els dos imperis perpetuen les mateixes bestieses. Som a casa d'en Domingo de Silva Santos. Sí? I l'Antònia d'Encarnassal Xavier. Ho has dit perfecte. Eh? Els propietaris d'un mas enorme que està rodejat de camps de conreu. Què? No. Pots mocar-te un altre? Aviam, per què em moques just quan ja hem començat el programa? Has tingut fins a les 9 del vespre per mocar-te. Mira, et dic una cosa. Digue'm. Et dic una cosa. No controlo el meu nas, jo. Jo entro al búnquer... A diferència d'altres que sí. A diferència d'altres parts del cos... Sí. El nas no té amo. Vale, vale, vale. Jo he entrat aquí, he esnifat l'aire del búnquer, sí. Que és, hi ha un cert component d'àcars. Sí, hi ha una mica de pols. Hi ha una mica de pols. Res llavors, a veure amb el de la Generalitat llavors, de Catalunya, ai! Que estava 10 vegades més guarro que el nostre, eh? Aquell, estava fastigós. Hi havia unes coses... Allò, de veritat, prefereixo que em bombardegin sí. Abans que haver-me d'amagar allà dintre, eh? Jo, l'abric que portava el dia que vam anar allà, l'he hagut de cremar. En fi, el que et deia, comencem prou bé. Sí. I l'Antònia es diu Xavier de sí, cognom. Sí, es diu Antònia d'Encarnassal Xavier. Fa gràcia. En Domingo i l'Antònia tenen 7 fills que poden mantenir sense problemes. De tota la canalla, a nosaltres ens hem de centrar en el fill del mig, en Joaquim. En Joaquim! Joaquim. Es diu Joaquim a seques o té cognom ben parit com els pares? Cognom té llarg. Cognom llarg de portuguès, va, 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 va. Sí. Es diu Joaquim José de Silva Xavier. Val. Bé, però si us va bé li direm simplement Joaquim, perquè a mi si Joaquim no és un llarg. Nom que m'encanta, per Joaquim. Tant, endavant. En Joaquim té 7 anys i viu una vida plàcida i tranquil·la. Tot i haver nascut en una família que es dedica a la ramaderia, les feines més dures les fan els criats i els esclaus de la casa. Déu-n'hi-do. Ostres. Els pares d'en Joaquim gairebé mai s'embruten les mans i el nano creix sent una mica senyoret. Sí. A veure, jo no sóc d'Osona, però podria ser que això també passés aquí a Vic. Ho he dit en passat, per no buscar per no comprometre'ns. aviam, és que no vull. No. Ja, en un altre programa ja en parlarem. Ens fem més enemics dels que ja tenim. És veritat, és que ja no podem tocar tants gremis. Però sí que és veritat que hi ha una gent que amb els porcs, doncs, bueno, algun sentimoti van fer-hi, sí. A costa de rebentar la comarca d'Osona. Però vaja. Seguim. El mas familiar fa molt goig. Heu de pensar que els pares d'en Joaquim tenen 35 esclaus que es cuiden de tot. 35 no són molts esclaus? Perdona? Però què tenen un par d'atraccions? Sí que és veritat. Jo també trobo que són masses, no? Per cada 5 esclaus hauries de tenir... un. Un amb contracte. Sí, sí. No? Contractes un i els altres... Sí. O això hauria d'estar més... Perquè l'esclau està en nòmina? O l'esclau no està pas en nòmina, però és teu. Ha d'haver-hi una escritura. Vostè cobrarà en negre, però és oficial que cobrarà en negre. Sí, és oficial, perquè jo vostè el tinc registrat, el registre esclaus. Sí. Has de pagar un tanto. No té seguretat social, un esclau. L'esclau no. Si es fa mal, no pot anar a l'Hospital General de Vic. No, perquè li diran que això vostè... Això s'ha d'arreglar vostè. Sí. El fet d'haver pogut esclavitzar els natius de la regió els hi va anar molt bé per fer créixer el negoci. Tot s'ha de dir, també. Va molt bé. Si tu pots esclavitzar gent... Sempre ajuda. Aviam, un moment, que farem el pla d'empresa. Aviam, mira, em surt beneficis perquè els 35 treballadors que tinc cobren zero. Mira, si tu, quan te vas anar a donar, vas fer el pla de negoci del corral, t'haguessin dit... Vostè poc que fa 8 esclaus de guionistes. Ah, perfecte. Doncs ja està. Em surt benefici cada any. No, llavors em faríem pagar. És millor perdre. Millor perdre. En Joaquim viu com un senyoret fins als 10 anys. És llavors quan la mare agafa unes febres i es mor. Ostres. Aquesta ha sigut la primera patacada forta que ha experimentat el nano. 2 anys després de perdre la mare, en Joaquim pateix una segona tragèdia. Ara és el seu pare a qui li toca el rebre. Un dia el pare surt a muntar a cavall. Bueno. Aviam si agafarà febre muntant a cavall, com la mare.
L'home és un expert genet i és una de les seves aficions preferides. Però aquell dia la mala sort vol que el cavall rellisqui i acabin tots dos al fons d'un barranc. Cuidado. Ostres. L'home no ha tingut temps ni de cridar. Ha picat contra una pedra i s'ha ben desnocat. Què dius? És que és malparit el cavall, eh? Sí, el cavall... Home... Bueno, no ho fa sense voler, perquè sí, un cavall... gires una curva, veu sí. un tractor, s'espanta i et car de terra. I et car de terra, sí. No pregunta pas, cuidado que m'espantaré. No, i el primer que fa el cavall és treure els pes de sobre, què sí. ha de fer? Sí, tu el que molestes, eh? Ah, sí. El cavall estava ben tranquil, ell sol. I espereu, perquè encara no hem acabat. En Joaquim i els seus germans es pensen que, com a mínim, els quedarà una bona herència. Ja sabeu que una bona herència sempre ajuda a passar el dol. Doncs avui, ni això. Els fills s'assabenten que els pares estaven endeutats fins al coll. Els germans posen a subhasta la casa pairal, les terres i els esclaus per intentar pagar els deutes. Els fills s'han de repartir les quatre monedes que els queden. Aquest soroll és el notari repartint l'herència. Sí. Eh? Mireu. Mireu, serà això. Un grapadet d'arròs per cada un. Els seus germans van a viure a les cases dels familiars que s'avenen a cuidar-los. Al nostre amic li toca anar-se'n amb en Sebastião Ferreira, un dels seus oncles. Que segur que és un borratxo i un maltractador, ja t'ho dic jo. Mira com hi va. No! Pica'l! Para, Jair. Sí que és veritat que té nom de maltractador. Home! Sebastião Ferreira? Sí. Sebastião Ferreira. Jo tenia un tio que se llamava Sebastião, que me pegava. No es peguen. No es peguen. En Sebastião és una bellíssima persona i el cuida molt bé. L'educa, li ensenya a escriure i li busca una feina perquè es comenci a espavilar. Ja hem dit que en Joaquim era massa senyoret. Doncs ara tindrà una nova feina on li passaran les manies, eh? La seva primera feina és a dins d'una mina. Home! Apa, nano! Què? Amb el rasclinet petit li ha donat, eh? Oita. Sort que és bona persona, en Sebastião. Bueno, ha fotut un nen de 10 anys a treballar a la mina. S'ha d'espavilar, Jair. Ostres, i tant que s'espavilarà. Aquest nen va néixer amb 35 esclaus. El seu mandú. Sí, però ara amb 10 anys li quedaran els pulmons com els d'un canari. Ara ja té 12 anys. Ah. A la mina agafa corpulència i li passen tots els mals. La feina li anirà a la mar de bé. Treballa fent de miner fins que té 16 anys. Llavors, el seu oncle el veu prou centrat per ensenyar-li un altre ofici. Resulta que l'oncle és dentista i vol que en Joaquim sigui el seu ajudant. A veure, l'instrumental és diferent. Sí, almenys més petit. El mateix, però més petit. Perquè si no pots quedar un disbarat, eh? Cuidado. Tiet, no sé què és pitjor. Tiet, et sembla si aprofito aquest pic? El mall i... No. Cuidado. I fer forat amb material de dentista és molt complicat, eh? Hòstia, molta paciència. Molta. Sí. La mina era per fer-lo un home. Ara sí que és començar per sota de tot, eh? Mai millor dit, eh? Has de començar per sota, nano. Per on? A sota terra, concretament. Ara que en Joaquim és algú de profit, està preparat per ser dentista. Ostres, tu. Oncle molt exigent, eh? Sí. No el vulguis per tu, aquest tio. Feina... No sé si preferiria fer de miner, és menys, que fer de dentista. És menys fastigós, has eh? Has deixat la ment. I som a... Clar. Som al segle XVIII, eh? Sí. Aquelles boques. Hòstia. Sí. Segons com, pots morir ofegat abans del dentista que a la mina, sí. Eh? Sí. Sí, i a Brasil, eh? En Joaquim comença a fer-li d'assistent. El nano és espavilat i amb 18 anyets ja és el responsable d'una de les intervencions estrella de la consulta, les extraccions dentals. Feina distreta, no? Sí. O què? Home, som al 1760. L'anestèsia és una mica d'alcohol i res. I ja està. I miri una mica aquell quadro. Aquesta és l'anestèsia. Si t'ofereixen un whisky al dentista no és cortesia. No. És perquè ve algo gros. Cuidado. Anar al dentista, si us fa respecte ara, imagineu-vos abans. A mesura que passa el temps, els seus clients deixen de dir-li Joaquim per anomenar-lo amb un sobrenom molt escaient. Ara li diuen... Tiradentes. Tiradentes? Tiradentes. El Tiradentes. Un dentista... Sembla el joc aquell del cocodrilo, sí, no? Sí, que és veritat. Cocodrilo sacamuelas. Jo el tenia, aquest. Oh, jo també. Molt ben parit. Era divertíssim. Cardaves un esglai quan li treies el queixal que no tocava. Bon joc aquell, eh? Bon joc. Potser el mateix sistema que el del pirata que salta quan cauen les punxes, no? Sí, saps que hi ha un que sí, és senyor. Un barril i vas clavant sí, punxes? Sí, senyor. I llavors salta el pirata. Salta el pirata i també t'espantes. I un de treure-li ossos en un gos.
Aquest no l'he vist jo. Aquest és més nou, eh? Aquest és... me'n recordo com es deia. Però és igual, t'ho traves amb unes pinces. Era com el d'Operación. Operación. L'operació estava molt bé. Molt bé, molt bé. Anava amb una pila molt grossa. Molt complicat. Bé, és un especialista arrencant queixals, el nostre amic Tiradentes. Tiradentes. És tan bo que la gent que té mal de queixal fa cua perquè en Tiradentes els atengui. La seva mirada pura i brillant genera confiança entre els pacients i la seva consulta està oberta cada dia de l'any. Cada dia. L'únic problema és que en Joaquim s'està cansant de tanta monotonia, s'està avorrint. No siguis burro, Tiradentes, que sí. tens el negoci fet ja. És que arrencada, una dent arrencades totes. Molt. A veure, sí, si tu el que vols és aventura, no, home, sí. No et facis dentista. No, si vols diners, sí. Llavors sí. Ell té aspiracions més grans que arrencar queixals podrits. Quan compleix 20 anys, li diu al seu oncle que moltes gràcies per tot, però que deixa l'ofici. Amb la seva experiència a la mineria i amb els seus contactes, aconsegueix una feina a l'exèrcit. Ara serà tècnic de reconeixement de terrenys. Se'ns ha fet funcionari? Si era inquiet? Doncs mira, hi ha un moment que la inquietud... Sí, amb els cèntims d'on et passa. Se li ha passat ràpid, eh? Com que fent de mina va aprendre a interpretar mapes, ara es dedica a traçar rutes i planificar estratègies per l'exèrcit portuguès. Ah, bueno. La feina l'acaba convertint en comandant de l'exèrcit. Molt millor la consulta, home, estaves millor, més tranquil. Com que el regne de Portugal està explotant les mines d'or i de diamants de la zona, sí. La feina del nostre amic és assegurar que les mercaderies viatgin per les rutes més segures. No sé. En Tiradentes està fent una bona carrera militar i tothom l'aprecia. Però després d'una dècada complint la seva tasca a la perfecció, li comencen a sorgir dubtes. Com és que els natius de la regió estan esclavitzats? Es pregunta. Com ho preguntes a mi? Ell s'ho pregunta. Jo què sé. No. Ell s'ho pregunta. Ah, val. Com és que un govern de l'altra banda del món explota les mines de la regió? Com és això? Això també s'ho pregunta ell, no? Ell, sí. Ah, val. Sí. Bueno, i els esclaus també, segurament. Com és? Basta de preguntes retòriques. I la pregunta més dura. Com és que està col·laborant en tot això? Com és que els està ajudant? O sigui, està descobrint que Portugal ens roba? Una mica sí. En Tiradentes cada cop veu més clar que si el Brasil no hi hagués espoli, podria ser un país sense tenir cap dependència. A més, els colonitzadors abusen de la població brasilera. La gent nascuda a Portugal té uns privilegis que els natius no tenen. És molt gros, això. És gros. Com portuguès tingui més beneficis que tu, beneficis fiscals... Això ha de ser molt de greu. Ha de ser greu. Sí. Encara que vinguis de bona família com ell, hi ha un sostre de vidre. Et fan pagar tributs i et prohibeixen ascendir socialment. Això li fa mal a la butxaca. Mm. Tots es tornen independentistes quan toques la butxaca, eh? Mira, estan... Bueno... Sí. I quasi bé, eh? Ja em sortia la M, eh? Bueno, en Tiradentes, igual que altres criolls de casa bona, per fi els hi ha caigut la vena dels ulls. Un bon exemple de burgès que es va tornar a Indepe és en Tupac Amaru II. El rapero. Sí, que es va rebel·lar contra els espanyols al Perú. Sí, senyor, capítol 11 d'aquesta temporada. Aquell, o sigui, un convergent de cap a peus, sí. Perquè ho era molt, eh? I va acabar rebel·lant-se, eh? Sí. I a també veure. Va acabar esquarterat, eh? Sí. Però bueno, això no cal explicar-ho. Bueno. En Tiradentes està molt frustrat. Els rangs superiors de l'exèrcit estan reservats pels oficials nascuts a Portugal. En Joaquim, per primera vegada... Recordeu que es diu Joaquim, és Joaquim, eh? És Joaquim, no. És que clar, de Tiradentes a Joaquim sembla que no pugui ser la mateixa persona, però doncs, és ell. Doncs és Joaquim, ell. Joaquim. Per primera vegada se li desperta un sentiment que mai havia tingut. S'està tornant... antiportuguès. Ese portugués... No, paraulotes no. Hi ha menors, eh? Culpa als colons... Hijo puta es! És que comenci, la comences l'has d'acabar. Sí que és veritat. Culpa als colonitzadors i es torna un revolucionari. Més ben dit, es torna un independentista. Déu meu. Les masses populars, l'església i alguns dels seus companys de l'exèrcit són partidaris de fotre un cop de puny sobre la taula i deslliurar-se dels invasors. Ha nascut el moviment independentista del Brasil. Ai. La Inconfidència Mineira. Visca Catalunya! Visca! Ai! Inconfidència Mineira? Jo... És el partit independentista brasiler. És un nom justet. Home! No. És que no sé què vol dir. Junts pel Sí ja no estava molt bé, tampoc. No. Però... No sabies ben bé què demanaven. Però Inconfidència Mineira... Inconfidència Mineira... Aquests què volen? És que què volen? Doncs la independència. No... Segur? Això diuen. Sembla un nom d'un bar. La resposta de Portugal, que és tan dialogant com els altres imperis colonitzadors, és la de sempre. Augmentar taxes als ciutadans i explotar les mines tant com poden. Clar.
Els portuguesos adverteixen als revolucionaris que qualsevol persona que conspiri contra la corona acabarà a la garjola. Això veig que sempre es fa igual. Això funciona més o menys sí. Sempre igual. En Tiradentes ha d'anar en compte. Ell és la cara visible del moviment. Això l'ha convertit en l'enemic públic de Portugal. Carai. Els Jordis de Portugal. Sí. És aquest, en Tiradentes. Arriba un punt que ha d'abandonar casa seva i viure amagat a les cases dels seus amics. Només surt dels amagatalls per fer reunions clandestines amb la resta de líders revolucionaris. És una pena que no tots els líders siguin tan ferms com el nostre amic. Entre les seves files... No, no. Hi ha un traïdor. És molt lleig. Sempre, sempre passa. Sempre passa. Sempre. Qui va ser el traïdor? No aquí? Puc dir-ho. No es pot dir. Puc dir-ho perquè estem a la ràdio pública. Clar. Hi ha un del públic i clar. Sí, clar, no, però no puc. Clar que no puc dir-ho perquè com van ser ells. L'any 1789, un dels membres del seu centre de confiança, un suposat independentista anomenat Joaquim Silveiro dos Reis, sí, ja se'l veu, delata el nostre protagonista i l'entrega a l'exèrcit portuguès. Però si es diu dos Reis... És que ja el veus, ja el veus. Ja veure. L'han enganxat, a ell i a la resta de líders. S'estan 3 anys esperant sentència. Bones noites, Tiradentes! Aquestes... És en Joan Bonaní? És Joan Bones Noites. Joan Bones Noites! L'empresonament dels seus líders fa que la corda es tensi encara més. La massa social surt al carrer. No, perquè no s'han inventat els avions encara. Què és? El solar aquell! No! Em diu l'aplicació que hem d'anar a un altre lloc. Sí! L'aplicació, tanto. Déu-n'hi-do. Tanto. No sigui tant les aplicacions. Per evitar que la situació es descontroli, la reina de Portugal decideix prendre mesures dràstiques. Vol que el judici i els conspiradors serveixi per intimidar els independentistes. Els vol fer executar a tots. Què dius? La reina de Portugal, sí, i nosaltres queixant-nos d'en Llarena, que estava més per feina. Aquesta mala llet, eh? Sí, bueno, aquí perquè no podien, però... Quan en Tiradentes s'adona dels plans de la reina, sí, decideix fer un pas endavant i comportar-se com un líder. Atenció ara, perquè és possible que us emocioneu, eh? Sí? Una mica, agafeu els mocadors. Digue-m'ho. Sabeu què fa el nostre protagonista? Car del camp a Brussel·les per internacionalitzar el conflicte. No exactament. No? No. Es proposa... eixamplar la base? Tampoc. Ostres. En Tiradentes demana a les autoritats portugueses que excloguin els seus companys del procés judicial. Com? Diu que ell és l'únic responsable de la revolta. Explica que ningú més, a part d'ell, mereix morir. És un heroi? Sí, senyor. Tiradentes? Sí, senyor. El dentista? El dentista. ¡Qué bueno! ¡Qué bueno es! A mí me arrancó un queixal. Fa de molt mal dir queixal. Com es diu queixal en castellà? Ah, muela. Una muela. A mi me... Cocodrilo saca muela. Sí, senyor. De veritat, eh? Escolta, però això és un líder, eh? Home! No, aquest no va fer un pas al costat, va fer un pas endavant, aquest bàsicament. No. Exacte. Aquest no va ser la nit abans, tu, jo em desapunto. No. La reina accepta el tracte. Vale. Ell serà condemnat a mort. La resta d'acusats seran desterrats. Molt bé. Home. En Tiradentes afronta amb el cap ben alt la seva sentència. Abans, però, li tenen preparat un martiri que serveixi d'escarment. Déu meu. Ens situem el 21 d'abril de 1792. Ui. Aquesta, ui. Si sentiu mai si aquesta sentiu, música... Mira, si mai... Si després d'un judici... Sentiu aquesta sentiu música, que... malament. És que no ha anat bé. No. L'execució d'en Tiradentes es fa a Rio de Janeiro. Nada menos, pel carnaval. Sí. Els colonitzadors engalanen els carrers per l'ocasió. Obliguen el nostre heroi a recórrer tota la ciutat descalç. A Brasil, que vols agafar? Bueno, descalç allà? No! Bueno. No! Descalç i emmanillat de mans i peus. Aquest és el martiri? Tot això mentre li van fotent fuetades. Ah. Nano, que no havia acabat la primera fuetada i no havia quedat... Un moment. Espera't. Un moment. Ja estàs mirant, que... està allà caminant, que no saps si ha d'anar a la dreta o a l'esquerra, i l'altre anar-li fotent fuetades. Clar, primer perquè... diguem cap on trenco, sí, la dreta sí, o l'esquerra. Exacte, perquè si no jo segueixo recte. A la plaça on l'executaran, en Tiradentes, s'hi troba una immensa forca esperant-lo.
Hi ha milers de persones que volen presenciar l'acte, però ningú diu res en senyal de respecte cap a ell. Bé. Es fa un silenci. És cerimoniós. El botxí li lliga la corda al voltant del coll. I uns segons més tard, acaba tot. Amen. En Tiradentes tenia 45 anys. Noi. Un cop mort, l'esquarteren i reparteixen els trossos per tot el país. Bueno, almenys és un cop mort. Un cop mort, sí, sí, sí. El seu cap li dediquen un lloc especial. L'empalen davant la casa on va viure. Home, a veure, que una mica sí que se treuen les ganes de ser independentista. Algú sí, sí, sí. Tu... Bueno, tampoc estem tan malament, no, no, Mercè. No, ei, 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 Mercè, espera't, que surto al pati i veig el cap d'en Jordi Cuixart aquí davant i dic, hòstia... No, no. Ei, ei, cuidado, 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 no. Cuidado. Vulguis que no, frenes. Cuidado, frenes. Frenes una mica. La reina declara infama la seva memòria i la de qualsevol familiar seu. També ordena cremar la casa d'en Tiradentes. Oi? I tira sal a les seves terres perquè mai hi pugui germinar res. Vol que el lloc on va viure sigui un desert per sempre més. No sabia que fos tan mala pècora la reina la de Portugal. La reina de Portugal, qui tu. Qui ho hagués dit? Hòstia. Que dius, bueno... Jo, la d'aquí, al seu costat, no? La d'ara. La d'ara, quina la tenim ara? La Letícia. La Letícia. La Letícia no ha fet res dolent la per nosaltres. Letícia... El seu home ja no ho sé. Què passa? No passa. Mort de Déu, boig! No he dit res, no he dit res. Passa res. No, no passa res. El que sí és dir una cosa. Sí. Si aquests dos se divorcien... Sí, a mi em sabrà greu. Sí, perquè... Sí. No, bueno. Sí. Ella què passa a ser? Ella? Sí. Ex-reina, no? Això què càrrec l'estàs inventant? No, clar, no sé. Si tu ets reina i aviam, quan el d'Anglaterra, aquell que també està més allà que aquí, es va... És que ara no sé si, ni si hi és. Aquest, no sé ni a quin dia és avui. Avui 21 de febrer. Ara no sé dir-te si encara hi és o no aquell. Bueno, aquell senyor, dir, sí. Quan es va divorciar sí. De la... Bueno, divorciar. Es va divorciar abans de que quedés viudo. Sí, sí, sí. Ell es divorcia. Va quedar viudo després. La Lady Di en aquell moment què va passar a ser? La princesa del poble. Ja no, sí, del poble no cobres, eh? Ja no era princesa, eh? No. En aquell moment. Però que, penso que... Ah, no sé si hi havia una pensió. Hi ha una pensió. Algut de... Home, si per ser expresident de la Generalitat cobres algo... Per ser ex-rei... Home, segur. Home, algun pico t'has d'endur. Algú t'has d'endur. I si no, com que ja es cuiden d'agafar-ho abans. La memòria d'en Tiradentes... cau en l'oblit fins que l'any 1889 el Brasil proclama la República actual. A partir d'aquell moment el nostre protagonista es converteix en un màrtir, símbol de lluita obrera i de llibertat nacional. Els quadres que el recorden sovint se'l representa amb cabells llargs i barba, donant-li similituds amb Jesucrist. Coi, que era dentista, eh? Bueno, és gros això, eh? Sí, sí. Vas un dentista que s'assembla a Jesús? Ha d'incomodar una mica. Una mica, no? Sí. Des del 1965, cada 21 d'abril, és un dia festiu en memòria seva. Dia festiu és gros, eh? Home, que et dediquin... Tu tens un dia festiu? No, home, no! Ah. Ni espero tenir-lo mai. Qui té un dia festiu a Catalunya? Ningú. Jesucrist. Ah, sí, el 25 de desembre. I para de comptar. I prou, eh? I prou. Perquè l'11 de setembre... Res. A què celebrem? Res, celebrem res. Desastre. Aquí no tens cap altre ídol català, eh? No, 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 no. No. Bé, el voleu veure en Tiradentes? Sí! Què? Sí què? Que té un aire. Té una retirada? Sí. Oita'l, Tiradentes. En Joaquim. Perdona, perdona, perdona. És. Aquest tio... A veure. A veure. I era dentista. Sí, dentista. Ojo, dentista. Arriba a ser professor d'educació física. Guita, amb la soga al coll. Amb la soga al coll l'han dibuixat. Jo vaig a treure'm un queixal sí. I me rep aquest tio. Home. I em penso que em despullo, eh? Així estarem els dos més tranquils. És com, us heu d'imaginar Jesús, els que no esteu veient la foto, és Jesús, però molt mamat. Una barreja de Jesús, Sandokan, sí. i un actor porno que no recordo el nom ara. En sort, fi! Sort que almenys no hi has quedat amb Marc Cartes pel mig. No, Marc o no? Sí. Ribes, Marc Ribes, de Joc de Cartes. A tu et ballava el Marc, sí. No el Cartes. Va, Joaquim José da Silva Xavier Tiradentes. És digne d'entrar al búnker, sí o no? Sí! Ah.
Com m'agraden els independentistes brasileros, eh? És que ho té tot, aquest tio. Ho té tot, ho té tot. Doncs unanimitat total al búnquer. Fort aplaudiment per en Joaquim Tiradentes, que entra al búnquer. Bravo! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neu Rossell, què tal Brasil? Què tal Brasil? Suposo que bé. Van fent. Jo crec que bé. Preguntes molt compromeses, eh? Què tal Brasil? Què? Va, es dic més coses d'aquest senyor? Aviam, sisplau. Vinga. El nostre protagonista va ser un dels primers independentistes i republicans brasilers. Sí. Com heu dit, se'l considera un màrtir i una figura icònica pels revolucionaris. Sí, sí, sí. Que és que revolucionari brasiler és una cosa que em costa molt ara mateix de fer-me una... Clar, com perquè ja ho tenen. El concepte, clar, ara ja no clar, cal. Clar. Bueno, poder necessita una altra revolució al Brasil. Sí, home, sí. El dia de l'execució, el 20 d'abril, és festa nacional. Mm. I no només això, la vila de São José do Rio... São José do Rio dels Mortes. Gràcies, esperava això. És una ciutat minera. Doncs va ser rebatejada pel nom de Tiradentes. O sigui, pots anar a visitar Tiradentes, sí. Eh? Sí, és com si aquí anessis a visitar a Cuixart. Cuixart, Jordi Cuixart. No, sí. Només Cuixart. Només Cuixart. Jo visc a Cuixart. Doncs pues té nom de poble, Cuixart. Que sí, és està bé, no és un mal nom. I què tal de nom de poble, els Jordis? Més nom de poble, eh? Raro, no? Els Jordis. Ja ho veuràs d'aquí 200 anys. Un cop mort a la forca, a part d'esquartarar-lo, també van fer servir la seva sang per escriure el certificat de compliment de condemna i es va declarar infames la seva memòria i els seus antecedents. Perdona, això ho trobo... Fatal, això. Un cop mort. O sigui, un cop mort, sucar a la ploma... Aviam! Aviam! I que no sigui gaire llarg, també. A veure, aquest nano... Aquest, no, home, no, perquè allò de sucar de seguida marxa, eh? Ja, sí. Molt malament, trobo. Com heu dit, el van anar pintant i recordant amb aspecte semblant al de Jesucrist i aquest que heu vist ara mateix aquí. Què? La veritat és que el nostre protagonista mai va tenir la barba ni els cabells tan com llargs. Com que no? Això està pintat. Bueno, en sèrio? Em sap molt de greu dir-vos-ho. Però no, com ens trenques la il·lusió d'aquesta manera? Nois, com a soldat, el màxim que podia portar era un bigoti discret. Ostres. Aquest noi. De fet, el dia que van executar tenia el cap afaitat i una barba molt poc crescuda, aquella pues dos dies. Ja no em cau tan bé. Oh, noi, això... Era més vindiesel. Perdona, pitjor, els informes de l'època on es parla de la seva aparença, sí, perquè hi ha informes que parlen d'aparença, que això em sembla molt gros, diuen que en Tiradentes era un home alt, prim i més aviat lleig, eh? Això em sembla molt bastó que diguin més aviat lleig. Això van escriure els portuguesos. Exacte. Era el tio més guapo de Brasil. Sí, és informe d'aparença, eh? Informe de comportament, s'ha portat malament. Aparença, certificat lleig. D'aparença, sí. Pel que fa al seu cap, com heu dit, va ser exposat durant 3 dies a casa seu i no va ser-hi més temps perquè algú va robar i no se'n va saber mai més res. Sempre, algú té un cap. Sempre passa, sempre roben sempre. Caps. La gent roba unes coses. La gent roba caps, eh? Molt estrany. Sí, si fas compte, aquí al búnquer... Sí. Aquí sempre que algú li tallen el cap, algú el roba. Sí que és veritat. Si fas compte, tothom ha de tenir un cap a casa. Sí, molta gent. És així. A mi em faria il·lusió. Molta gent robant coses de valor, sí. No fa gaire vaig anar al Museu del Vaticà. Sí, jo ho vaig comprovar. Sí. Vale. Hi ha coses allà que poden obrir de sèrie. Hi ha coses que no sé si són seves, exactament. No, ben bé, poder no. I escolta, no he comentat res de casaments, perquè no es va casar, evidentment. Però sí que va tenir dos fills. Mira, en Joao, que el va tenir amb una tal Eugènia, i la Joaquina, que és, el va tenir amb una vídua, anomenada Antonia Maria do Espírito Santo. Carai. Era vídua abans o després d'estar amb ell? Després. Ah. Bueno, clar, després segur. Abans no ho sé. Ja era vídua, dos cops vídua, hòstia. I és que el nostre amic no s'enamorava fins que va arribar als 40 anys. Aquí tinc una mica salsa rosa, perquè si no, no me'n poseu vosaltres. Vale. D'on se fa? Als 40 anys sí que es va enamorar. De qui? De l'Anna. L'Anna. Una filla d'un sergent. Molt bé. Sí. Però no va ser correspost. Oh. Ja, em sap greu. Un moment. No va ser correspost per què? Bueno, doncs aquesta pregunta que m'estàs fent tu els hi farem a la gent d'aquí de Sant Salvador de Guardiola. Aviam. Primera fila del búnquer avui, gent de Sant Salvador de Guardiola. Vinga, a veure. La pregunta és... per què el nostre amic no va ser correspost? Per Opció què? Opció A. Perquè la noia era massa petita. Opció B. Perquè el pare no volia que es casés amb un revolucionari. El pare d'ella, eh? Sí. I opció C, perquè ja estava compromesa. És que no sé què és pitjor. La barba no,
Va, segur que no. La guerra revolucionària? Va, bé o sé, dieu. La B. La B. La B. Anem a veure si és la B. El pare no volia. Àvia. Oh! No! La A, per què creies que no, tu? Ah, encara que... Ah, sí. No, no, és la A, eh? És la C, és perquè ella estava compromesa, però la nena tenia 15 anys. Mira, veus? Recordem que ella en tenia 40. Sí, sí, sí. Amb això no hi van veure cap problema no, d'entrar. No, no, la raó no va ser aquesta, no va ser que fos petita, com deies molt bé tu, sinó que ja estava compromesa per un altre senyor, amb 15 anys. Ah, molt bé, molt bé. Sí, està compromesa amb un altre que només en té 39. Exacte. Perfecte. Vinga, seguim. A veure, anys després de la seva mort, sí, es van subhastar els estris que feia servir com a dentista. Bé. Aquell, el mall aquell que deia. El mall petit, sí. Em van pagar uns 800 reis, que en euros són 150. 150 euros, prou barat. Per... Sí, però en aquell moment era 1.800. Ah. No sé quan és això. Ara, si val 150 euros, me'ls compro jo. Comprem-ho ara mateix. Ja pots començar aquí. Pel que fa a la seva execució, s'ha de dir que el va executar un tal Jerome Capitania. Carai, quin nom, sí, més ben parit, sí, no? Sí, Capitania m'agrada. Que és un esclau, es veu, que li va demanar perdó pel que li faria després. És gros. Escolta, perdoni. Mira, et comento. Et comento, ara... Ara quedaré, sí. Ah, sí, ara ja està, et caldré canari. Es veu que això és un gest que se solia fer, sí, perquè els botxins es traguessin la culpa de sobre. Clar. Ui, tu, jo he de demanar perdó. No. Bueno, és que clar, és una feina, eh? Oh, ja està. Si tu estàs esclavitzat, per exemple, ara tu t'agafen uns espanyols. Sí. Sí, posem... No, és igual, no, és igual. No vull posar cap exemple perquè no... És igual, que t'agafin uns espanyols d'on sigui i t'esclavitzen... Clar, has de matar en Jordi Cuixart. Ja, avui fort, en Jordi, fort, pobre, està llepant de tot ja, arreu. Veritat, en Jordi, li està... Des d'aquí, una abraçada a Jordi, perquè ja saps que t'estimem, però està tocat a tu d'exemple. Clar. O sigui, agafen en Jordi Cuixart uns espanyols, sí, l'esclavitzen... I el volen matar. I el vol... No, no, sí, sí, sí. A tu t'esclavitzen, a tu. Ah, m'esclavitzen a tu. Sí, en Jordi Cuixart el condemnen a mort. I et diuen, l'has de matar tu. Sí. Jo en Jordi Cuixart no el mataria mai. Ni demanant-li perdó, és que et mataran a tu. Em mataran a mi, llavors l'hauré de matar. Clar, sí. Ja li demanaran... Ja et sortirà de tu demanar-li perdó. Sí, ja li demanaràs perdó. I és més, i en Jordi dirà, t'entenc. T'entenc i et perdono. T'entenc i et perdono. Què m'ha de fer? Pel que fa a les seves últimes paraules, a veure, hi ha dues versions. Els llibres de text diuen que les últimes paraules van ser: vaig complir la meva missió, sí, moro amb llibertat. Val. Però alguns informes extraoficials apunten que va dir una altra cosa. Aviam. Val, val, així que la gent d'Arenys de Mar, no sé si enteneu d'últimes paraules. Sí, i de portuguesos també. I de portuguesos. Home. A veure, quines van ser les últimes paraules del nostre protagonista segons els informes extraoficials? Que són els bons. Opció A: afanya't. Hòstia. Dirigint-se a Butxí. Quina merda d'últimes paraules. Sí, sí. Però lògiques, em semblen clar, lògiques. Clar, clar. Opció B: llibertat, com en William Wallace. Llibertat! I opció C: ja sé pujar sol, dirigint-se al Butxí. Hòstia, aquesta és bona, eh? No em toqui, no em toqui. Toqui. Toqui, ja vostè a mi no em toqui. No sé pas. No sé. Hola, hola, C. Hola, hola, C. Ah, sí? Hola, hola, C. Aviam, deixem mirar. Sí, pues jo hagués dit afanya't. Jo diria la C. Doncs va, la C. La C. Ho ha dit molt convençut de la Carme. Sí. Doncs a veure si és la C. Vinga. Perfecte. Doncs, seria preciós. Perfecte. Va fer el mateix que hagués fet en Xavi, que deia afanya't, eh? Exacte. Després de pujar 21 graons per poder arribar a la forca, carai, sí, en Tiradentes va dir en el butxí, afanya't. Afanya't. Que les 5 he quedat. Sí, al cel. Va, a veure, parlant d'escales. Sí. Vinga, a veure, sí, què sortirà d'escales. Vinga. El 8 de gener del 2020, unes escales van ser notícia, van sortir al diari. Es tracta d'unes escales de Chueca, un barri, sí, de Madrid. Molt maco. Que condueix... Sí, és la Mai? Sí, tant. Molt bé. Que condueixen a la plaça Pedro... Però només un rato. D'acord. Pedro Cerolo. Sí. Es veu que tenien un problema, aquestes escales. Sí? Però quan parlàvem d'escales? Ui, acabo de dir que va pujar 21 graons. Ah, vale. Si no m'escoltes, vale, les coses vale, meves, coses no, teves. No, no, sí. Doncs vinga, a veure, gent de Sabadell, anem a veure què passa amb les escales. Quin problema tenen aquestes escales? Per què van sortir al diari? Escales de Madrid, al barri, sí, de Chueca. Exacte. Opció A: les branes no estaven collades i tothom hi cau. Val. Opció B: el Google Maps no sap que hi ha una escala allà. Carai. I opció C: els graons són petits i grans, desiguals, i la gent s'hi fot de lloros. Jo crec que és la B. La C. La B.
Això, això, bueno, ja mireu, mireu, hem trigat, no, no, el Map, hem trigat 99 programes sí. a aconseguir el que volíem el primer dia, que és que la gent discuteixi ah, per veure qui té raó. No, però és que no l'has sentit, eh? La B diu la C, no? No. Ah, que no l'has sentit, em pensava que no, la C. Aviam, en què quedem? Jo crec que és la... La B. La B. La B. La Google Maps. L'Arnau diu que és la B. Doncs vinga, si diu l'Arnau. Vinga, a veure. Correcte! Molt bé, Arnau, molt segur anava, eh? Es veu que Google Maps no sap que allà hi ha escales, de manera que condueix els conductors... Fins a la mort! Que són nous en aquell barri cap allà. I ha hagut d'anar a la grua bastantes vegades perquè no hi ha cap pilona que indiqui als cotxes que si tiren més endavant hi ha una baixada. No passa res, perquè si tu estàs a Xueca el que has de fer és baixar el cotxe perquè allà només hi ha festa. Ah, no, no, és que clar... mira, podeu veure el tinglado que es munta quan... Uita! Oh! Però, ah! Que s'ha cardat de lloros el cotxe. Clar, clar, no hi ha res. Oh, tira, tira per aquí. Home, collons. També quan veus les escales... Poder no, no fer-li cas al no, Google Maps. No. Tampoc ho veus, o sigui, vas tirant quedes i penses alt, que és, no ho veus. Deu ser una baixada asfaltada. Doncs, ja. No, no. Ostres, clar, clar, vas d'anar molt convençut. Eh? Jo si veig sí. que s'acaba la carretera no segueixo, en principi. No, en principi no. Jo, bueno, a mi no em passarà perquè a Madrid en cotxe no hi aniré pas. Ja en parlarem, ja en parlarem d'aquí uns anys. Només l'han encertat l'última fila del sí. búnquer, sí. per tant, només ells podran aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! El pack per fer una bona calçotada, que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus? Home! Home! Home, Arnau, home. No la saps, aquesta? Aquí davant home. La saben, però... Davant la saben, però no poden participar. La gallina ha dit que... La gallina, la gallina. Ha dit que prou, que no. Que prou o que no? Ai, ai. Del Raimon! La del Raimon! Oh! Oh! Mira, en... sort, almenys ha dit Raimon i no ha dit Serrat, perquè... Però, per l'amor de Déu, és... Però que voleu que ens desmaiem? En Raimon la gallina ha dit que no, gallina... que primer la senyora ja ha dit la gallina ha dit que prou. La gallina ha dit que prou. N'hi ha un fart, la gallina ha dit que n'hi ha un fart. Fart. Ja prou. La gallina... Aviam. Aviam, sisplau. De qui és aquesta cançó? Que ho digui al públic cantant, com es canta habitualment, el búnquer, el nom d'aquesta persona. És veritat. La cançó, la gallina ha dit que no, és de... Lluís Llach, Lluís Llach, Lluís Llach, Lluís Llach, Lluís Llach. No estaven gaire segurs. Hi ha hagut més veu d'equip sí. nostre sí. que... Sí. Si algú tenia un dubte que, de, si això era una secta, sí. ha de quedar claríssim. Claríssim. Doncs, tot i el petit malentès... I que tampoc es diu la gallina, que no, es diu la gallineta, la cançó. Es diu la gallineta, sí. perfecte. Però bueno, bueno. La gallineta de Lluís Llach i direm que ho han encertat la Gemma, en Ricard i l'Arnau de Mollà. Ho he dit bé o no? No, són de Sabadell, però... Són de Sabadell, no passa res. Doncs de Sabadell, ja està. Ells han dit Raimon, eh? Vull dir que aviam... Fort aplaudiment per ells i per la Neus. Una nota de veu al 634 68 77 70. Bona nit, Bonaires. Soc Maria Àngels Dolot i us volia preguntar a veure si me podeu solucionar una cosa que em vaig trobar l'altre dia. Sí. Vaig bullir uns ous per menjar-los i quan els vaig obrir, amb un a la part blanca hi havia un fetus d'un pollet completament format. I, és clar, també va quedar bullit. No sé, no m'ho esperava i em va agafar tant de fàstic que no n'he menjat més. Jo ja sóc gran i amb això no m'hi havia trobat mai. I els ous els compro sempre a pagès. A veure si me podeu donar una explicació o tan sols algun consell perquè jo pugui tornar a menjar ous bullits. Moltes gràcies i felicitats pel programa. Gràcies, gràcies. Ara li he agafat fàstic per un fetus. Home, a veure... L'explicació és ben senzilla, però... Sí, si has per poc que hagis fet naturals a col·le, ja saps de què això. Ja saps de què. Jo l'altre dia vaig veure un vídeo precisament d'uns cartrons d'ous emmagatzemats i d'un
naixia un pollet directament. Ala! Que era com, hòstia, cuidado. És preciós, això. Els Tailàndia, sí. Tailàndia crec que és, o cap a Corea, menja una cosa que es diu balut, que és, que és ja, ja ha fet tot l'ànec dintre... Sí, sí, fa molt fàstic. És un fet, un poll, un fetus de poll. Un poll ja fet amb plomes i tot, eh? Estic demanant que m'ho expliqueu, però a vegades no vull. I bullit i s'ho foten, s'ho foten, sí, sí, sí. A veure, la nostra amiga, doncs res... Aviam, Maria Àngels, sap molt de greu. Si amb 70 anys deu tenir aquesta dona, quants anys té? Ho ha dit. Sí, però li queden 30 o 40 ben bons, eh? Bueno, ja, un moment. No, sense, sense menjar ous. No, no pot dir, estar sense menjar ous fins que es mori. Que si amb 70 anys ha trobat un fetus amb els ous, clar, vull dir que té marge per seguir-ne menjant. Sí. L'estadística ens diria que en el principi 140, no li ha de tornar a tocar fins al 140. Sí. I el 140... El 140 serà una memòria USB connectada a un ordinador, a Maria Àngels. Sí. Serem sí. Ja, serem la nostra pròpia... Menja ous. Menja ous, dona. Menja ous. I com més ous mengeu, millor. Millor. Que va bé aquella... No mengeu més de 2 ous a la setmana. Però què diu vostè? No. Això, què va quedar, això va en quedar, En Marc Riba seria mort, ja. I el director del programa també seria mort. Ui, no. Es carda una truita cada matí? Cada matí. No els hi feu cas als metges, perquè això va per modes. Mengeu el que us vingui bé. Es veu que sí. A mi, el millor metge que he sentit va dir, si és bo, el que vulguis. El que vulguis. Si t'agrada... Si és bo, el que vulguis, I va dir, però el qual, si és bo, el que vulguis. Perfecte. Ah? Vale, sí, sí, que sigui bo, que sigui de marca, eh? Ara. I fumar, que sigui de marca, també. Vale, Collons, nano. Carai, carai. Senyor, i... Què és aquest doctor tan pijo? I de quilòmetre zero. No, no n'hi ha de tabac. Andorra en fan de tabaco. Andorra fan tabaco, sí. L'altre dia em van dir que el tabaco d'Andorra, que el cremen tot. Què vols dir, què vols dir? El govern andorrà... Oh, sí. Això que estic dient és gros, ara. Home, sí que és gros, però és un altre país. A canvi de que les grans tabacaleres venguin molt de tabaco a Andorra, els obliga a comprar el tabaco d'Andorra, el que cultiven allà. Sí. Que es veu que és tan dolent que les tabacaleres el compren i tal com el compren el cremen. Això se m'ha dit, això se m'ha dit. Però, Per un andorrà, dit per un andorrà, eh? No sé, val, o sigui, si ens escoltes... Traiem-se ara mateix la responsabilitat de sobre. Sí. Nosaltres no hem dit això. No, això. Jo no ho he comprovat. No, jo no cal. Jo em refio d'un andorrà. Ah, i això ho has de fer sempre. Sempre t'has de refiar d'un andorrà, sempre. Neus. En Toni, de Sant Salvador de Guardiola, té una pregunta. Sí, tinc una pregunta. Aviam, Toni. Com hauríem de fer perquè el reggaeton torni a ser... música només pels quellos. És gros, és bona. Ostres, és bona. Una bona pregunta. Pregunta polèmica, també. Sí, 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 perquè ja que recordo aquí de públic, al búnquer, vam tenir un nano ben convencional, sí, un nano de 13 o 14 anys. Ben convencional. La seva mare ben preocupada perquè li agradava el reggaeton, també. Sí. I també va venir una quilla, eh? No sé si us recordeu. Sí que va venir una quilla, que ho deia ella, que era quilla. Sí, sí, portava l'Alfa. Sí, sí, sí. Una lluny. Quilla d'Olot, era d'Olot. Sí, sembla que sí. Que tampoc això no seria el més estrany. No. Com ho podem fer? No però, ho sé. Perdoneu, però abans els quillos no escoltaven més màquina. Sí. I s'ha anat, anat evolucionant cap al reggaeton, eh? Entenc? Però és que el reggaeton l'escolta tothom. El reggaeton... Com bé ha dit el company, Toni. Sí, sí. Hem de fer que el reggaeton torni a d'on te va sortir, que era dels quillos. Toni, tens dues filles que són avui aquí al búnquer, sí, també, 11 i 13 anys, i estem immersos ja en el reggaeton, també, o no? No us agrada el reggaeton a vosaltres dues? No? Ens hem escapat? S'ha escapat. Ah, bueno. I què escolteu? Què escolteu? Música. Pues, com... Música de por? Sí. De por? Música de por? No, pop. De pop. Ah. Pop. Ah. Ah. Ha canviat, la cosa ha canviat. No. No ho sé, no ho sé. És que hauria de desaparèixer en general. Em sap molt de greu dir-ho perquè... Sí? Abogues per la desaparició completa? Em sap molt de greu perquè hi ha molta gent que li agrada i... Jo t'he vist a tu ballant reggaeton, eh? I tant, t'ho ballo tot jo. Sí, no, això sí, jo t'ho ballo tot. Sí, o sigui, tot el teu discurs i tal, no, fake and play i s'acaba. Sí, és exactament això. Ja està. Perquè el reggaeton és... Res. Neus, però no estaves dient lo del reggaeton. És que no te'l valora musicalment. No, després ja no és una cosa meva, és el cos que va fent. Però és que et diré una cosa, el ritme aquest del tim-ri-ti-ti, aquest del tum-ca-tu-ca-tu, això fa moure, ja està. Al final és com una droga musical. Sí. No? Bueno, sí, perquè també fa mal. Et fon el cervell igual. Per això. Sí. I bueno, lletres... ben bé igual, poder no, eh? No sé, si abuses... Ens hauria de dir un metge. Es va morir de ballar massa reggaeton. No, de sentir-lo. De sentir-lo. No, de ballar no passa res. Sí. No ho sé. Però passarem la pregunta a Diputació. A la Diputació de Girona. Ah, això ho porta la Diputació de Girona. Sí, això ho porta el tema del reggaeton. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell.
El Búnquer, un programa com els d'antes. Hola, Neus, Peyu, Jair. Hola. Estava mirant el programa de l'altre dia que parlàveu de les llaunes d'ara que venen amb arbre fàcil i us demanàveu si encara existeixen les llaunes d'abans. Sí, sí. I jo visc al Canadà i us puc dir que sí, encara existeixen. Mira. I de fet és l'únic que existeix aquí perquè des de que vaig arribar no he vist ni una sola llauna amb arbre fàcil. Ah. I jo que mai havia après a utilitzar l'estri de tortura aquell que serveix per obrir les llaunes, ara n'he hagut d'aprendre. I mira, jo perquè no tinc esperit emprenedor, però crec que si algú exportés l'arbre fàcil aquí, es faria d'or. Cuidado, eh? Perquè aquesta gent no sé què li passa amb les llaunes, que els encanta. Absolutament tot ho foten dins d'una llauna. Mira. Jo ahí lo dejo. Ep. Apa, una abraçada des de Montreal. Hi ha una línia de negoci aquí, eh? Home, i no es fas petita? No, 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 no. No, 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 perquè allà... Igual els hi poses l'arbre fàcil i al canadenc no li agrada, eh? Igual al canadenc... Aquests països més tristos del nord... Ai! El canadenc necessiten ja... distreure's, eh? I si li treus... Si li treus el rato aquell d'obrir la llauna, yeah, igual t'agafa un punyal i mata algú, eh? Canadà, yeah. Canadà, que ja arribar a l'adolescència ja és un repte, sí, perquè se't pot menjar qualsevol animal a I Canadà. Tant, i tant. A sobre, tothom parla en francès. Que són aquells bojos que maten foques petites a cops de bat de béisbol. Eh? Ai! Això és molt gros, això, eh? No, no, tothom no, evidentment no, que no. No, no, tothom no, no ho sé. És que no sé com va, potser és una plaga, no, no sé. Tothom no, però... Potser és com els senglars aquí. Però els altres també es poden queixar, encara que no sigui tothom. Sí. No, però maten foques petites? Sí, sí, sí. Sí, perquè tenen pèl, moixí. Sí. Sí, sí, no, va molt bé per fer jerseis. Una tradició molt estranya. Oh. Tradició molt estranya. A nosaltres ens va perseguir un os, eh que sí? Al Canadà? No, a Noruega. Oh. Ah. Però també és per allà. Sí, també és un país trist. És trist. És el nord. És el nord, si fa fred has d'estar tancat a casa. Estan tristos. Tenen més cèntims que nosaltres, però estan tristos. Sí, ah. Tenen molt de petroli. Si tinguéssim petroli nosaltres, ja ho veuries tu. Ah. Ah, com t'anirien al darrere. Saps que amb Franco li van vendre la moto que... A veure, és que... Amb Franco. Sí, no, fins no, aquí, sí, fins aquí bé. Estem familiaritzats amb el seu fill. Sí, sí, sí. Franco, després de la Guerra Civil, quan comença la dictadura, una de les seves obsessions era que Espanya fos sostenible per ella mateixa bé, i sí, tancar fronteres i viure de lo d'aquí i ser un país ric. Val. I va venir un científic espavilat, un farsant, i li va dir que havien descobert una cosa que gairebé a través de l'aigua podien fer petroli. Un nou combustible pels vehicles. I va quedar-hi molts de calés i aquell va desaparèixer. Oh! I s'ho van dur tot. Has de ser molt puta i molt valent. Sí, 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 per, sí, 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 després de la Guerra Civil, vaig a cardar-li els calés en Franco. A veure. Has de... Que pel que m'han dit és un tio així de bon rotllo. Sí, aviam, si me'n surto no conto que em faci res i l'estafo. No crec que... Ostres, aquest tio té un búnquer, eh? Sí, sí. I una estàtua. Ja buscarem el nom, a veure sí, com es deia sí, aquest paio que va estafar en Franco. Neus, no sé si algú vol fer alguna pregunta. Sí, no, la Neus de Sant Salvador de Guardiola té una cosa per nosaltres. Neus, aviam, que... Oi. De Neus a Neus. Sí, de Neus a Neus i de professora a professora, veritat, perquè la Neus també és professora d'educació física. Uita, home, uita. Home! Oh! Això és allò de les comunions. Som confins? Són confins d'aquells. S'assembla. Però se diuen ametlles de la llum, eh? Sí, que és típic de Manresa, que és la festa de la llum. Què és la festa de la llum? Que és, aviam, explica'ns perquè sona a secta. Sona a secta. Sí. La festa de la llum no. Fa pinta que es desperten tots morts, eh? Pel nom. Sí. No, això va ser que no arribava... Bueno, que hi havia una època de sequera a Manresa. Ah, sí? I no que arribava raro. Aigua. Sí. Sí. Però com fa d'això? Fa molts anys. Fa dos mesos. És que clar... I llavors no deixaven passar volien fer una construcció d'una sèquia, no sí, deixaven passar l'aigua. Sí. I va haver-hi una llum com que venia de Montserrat i va semblar com un miracle. Ui. Pues sí. Deixa-la que hable. Un moment que pel nom semblava una secta i per l'explicació encara més. Una llum de Montserrat, bé, gràcies a aquesta llum van deixar passar l'aigua fins a arribar a la ciutat. Home. Això era extraterrestre. Home, està clar, si venen de Montserrat. De veritat que els pastissers per vendre, no? I s'inventen... Qualsevol cosa. A veure, creieu que puc menjar-me això sense morir-me? Jo ho tinc a la boca, ja. Ja, tu sí, però és que ell té coses. No hi ha ingredients, eh? Em la jugaré. Què, és dur? De fruits secs, cuidado, eh? I per això, vols dir coses? Ametlla. Que porta ametlla, eh? No ho facis. És que, de veritat...
Comptarà com a laboral, eh? Comptarà com... Tu vols morir-te aquí i denunciar-me, no? Exacte. És el teu negoci. Tinc les pastilles al cotxe, no patiu. Hòstia. És molt bo, això, eh? Ens arriba una notícia d'última hora i ho haurem de deixar aquí. A veure si pots llegir. Si amb... a veure si a 250 de sucre puc llegir. Hòstia, és valent això, eh? Sí, és valent. Atenció, perquè ens arriba una notícia d'última hora. El Tribunal de Justícia Britànic ha declarat a l'escriptora J.K. Rowling culpable d'haver robat, ara fa 45 anys, la idea de la seva obra literària més important, Harry Potter. No m'ho crec! El tribunal veu provat que l'autora va apropiar-se d'uns textos escrits per una amiga de la facultat, els quals fonamenten l'estructura completa de la saga. El cas va explotar l'any 2032, quan la família de l'autora original va descobrir uns escrits en els quals la jove, a qui Rowling va robar la idea, explicava la situació. La noia es va treure la vida des quan va sortir el primer llibre de Harry Potter. No fotis. Un cop provada la culpabilitat de Rowling, l'autora haurà de retornar qualsevol benefici guanyat amb les obres, a més de pagar una multa que es preveu milionària. Bueno, serà un pico. A nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé! Adéu-siau! Adéu-siau! Thank you.